Des de Catalunya, des d'Esquerra Republicana, volem enviar una salutació fraternal al poble sard. El poble sard que sentim com un poble germà amb el que tenim vincles històrics, on, com vostès saben, a l'Alguer encara hi ha una memòria de la nostra llengua i un poble amb el que ens sentim solidaris com tots aquells pobles sense estat d'Europa que no són reconegudes ni les seves llengües ni la seva personalitat nacional i que nosaltres pensem que el món serà molt millor quan deixi de tenir aquesta mena de problemes, deixi de tenir aquesta voluntat de supressió de les personalitats nacionals de cadascú, la respecti en llibertat i en prengui que un món de 6.000 llengües és un món molt més interessant, és un món molt més ric que no pas un món de 50 llengües. Aquesta és en part la lluita de Catalunya, no? La lluita de Catalunya és una lluita per ser com a país, per ser com a cultura, però sobretot és una lluita per tenir un govern digne que defensi els interessos dels catalans. Avui a Catalunya tenim un 23% d'atur, tenim també una confiança molt forta en la nostra economia i en les nostres possibilitats de tirar endavant, però tenim al mateix temps una bota al damunt que ens oprimeix, una pressió molt forta, un govern que no vetlla pels interessos dels nostres ciutadans, sinó un govern que fa tot el possible per impedir el desenvolupament de Catalunya, com a nació, però també el seu desenvolupament econòmic. Per tant, els catalans ja hem arribat d'una forma molt majoritària a la conclusió de que l'estat espanyol no accepta el que és en realitat. L'estat espanyol no accepta que en realitat és un estat plurinacional amb 4 nacions. I com que no ho accepta, i com que l'única oferta que ens fa és la de desaparèixer i ser assimilats, els catalans diem que no volem desaparèixer, que volem persistir, que és millor un món amb 5.000 llengües on el català existeixi que no un món de 50 on totes aquelles més febles siguin suprimides i que volem governar-nos nosaltres mateixos pels nostres aturats, pels nostres jubilats, pels nostres infants, per la gent que més pateix, volem governar-nos nosaltres mateixos. Com està el procés en aquest moment? Bé, nosaltres en aquest moment estem lluitant fort perquè el 9 de novembre hi hagi una consulta. El govern espanyol, un referèndum. El govern espanyol ha volgut prohibir aquest referèndum. De fet, com que el govern espanyol no entén el que és la separació de poders, des del govern es va anunciar quina seria la posició del Tribunal Constitucional. Al cap de 48 hores el Tribunal Constitucional va tenir exactament la posició que havia anunciat el govern, és a dir, tenim un Tribunal Constitucional que no és propi d'una democràcia avançada, que no és un àrbitre neutral, que ha obeït directament les ordres del govern i que ha dit que se suspenia el referèndum del 9 de novembre. Clar, Catalunya ha fet tot allò que és possible de fer en una democràcia per expressar la voluntat i perquè se li faci cas. Catalunya ha fet durant 4 anys manifestacions de més d'1 milió de persones, l'última de 2 milions de persones, sobre una població de 7 milions i mig. Catalunya ha expressat a les urnes perquè en les últimes eleccions al Parlament de Catalunya el 80% dels vots van ser vots per programes electorals que deien s'ha de fer una consulta. Catalunya també ha recollit signatures. A Catalunya també ho ha expressat al Parlament. La llei de consultes, la llei sota la qual es fa el referèndum del 9 de novembre, ha estat recolzada per 107 diputats d'un total de 135. I al mateix temps, dels 947 ajuntaments que hi ha a Catalunya, 920 han votat mocions a favor de que hi hagi la consulta. Per tant, tot allò que en democràcia es contempla que es pot fer perquè el poble expressi la seva opinió, tot això ja ho hem fet. Per tant, si havent-ho fent tot, manifestacions, eleccions, recollida de signatures, expressió del Parlament, expressió dels municipis, si havent recorregut tots els camins democràtics de forma pacífica, de forma cívica, de forma constructiva, de forma positiva, perquè sempre ho hem fet amb respecte a l'opinió de tothom, també la dels que no volen la independència, per descomptat, si hem fet tot el que en democràcia es pot fer per expressar-se, què ens queda? Només ens queden 2 possibilitats. Acceptar la submissió, sotmetre'ns a 12 jutges que no són independents,
que són dependents del Partit Popular, que fins i tot el president del Tribunal Constitucional d'Espanya és un militant del Partit Popular, un senyor que en la seva joventut estava en contra de la Constitució espanyola perquè tenia una tendència ideològica molt de dretes, un senyor que fa pocs anys ha escrit llibres en contra de Catalunya. Nosaltres no podem acceptar aquest tribunal, nosaltres hem d'obeir al poble de Catalunya. Per tant, des d'Esquerra Republicana estem disposats a fer totes les passes necessàries per actuar amb el màxim respecte a la democràcia, és a dir, per actuar perquè el poble parli. I si això vol dir desobeir un tribunal constitucional que no és independent, que està polititzat i que sempre nega els nostres drets, doncs el desobeirem. Per tant, amics sards, amics de totes les nacions sense estat d'Europa, és l'hora de la llibertat, és l'hora de la democràcia avançada. El repte, l'elecció, està entre l'obediència a l'statu quo contra la democràcia o l'obediència a la democràcia. I nosaltres obeirem la democràcia, seguirem el mandat popular, complirem el mandat popular i farem tot el possible perquè el 9 de novembre els catalans i les catalanes votin en llibertat. Moltes gràcies i rebeu una salutació molt fraternal. La vostra lluita és la nostra lluita. Els nostres pobles es trobaran a Europa.